Bé, doncs bon dia. Primer les presentacions. A mi em diuen Enric. Vosaltres, si no m'equivoque, si no m'ho han dit malament, vosaltres sou alumnes de quart. Sí. La tutora és Amparo. Sí. Tal. I estem en el col·legi públic Ribalta d'Algemesí. Sí. Molt bé. Avui anem a fer un taller, per això teniu paper i boli, un taller d'una cosa que es diu matemàgia. La matemàgia és una unió de les dues coses, de matemàtiques i de màgia. Matemàtiques, a qui li agraden moltíssim les matemàtiques? Va. I la màgia? Va, marxeu la mà. Les matemàtiques, Amparo, vos les explica? Sí. Molt explicades, veritat? Sí. I quan aneu a veure màgia, vos expliquen els trucs de màgia? Sí. No. Perquè és secret, són secrets que els mags se guarden i no ho compten als demés. La matemàgia és una mescla de les dues, de les matemàtiques i de la màgia. I sí que s'expliquen els trucs. Per tant, avui anem a veure uns quants trucs, poquets, perquè no tenim molt de temps, però anem a veure uns trucs de màgia per a que vosaltres, de matemàgia, per a que vosaltres, si vos agrada, ho pugueu fer a altres amiguets, amiguetes o als familiars, sabent el secret, però no fa falta que digueu el secret, però vosaltres el sabreu, per si voleu fer-ho. Anem a començar pel primer. A veure. Pel primer, fa falta un voluntari o voluntària. Jo. Que és silenciós. Voluntari o voluntària, silenciós. Tu. Com te diuen? Paula. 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 I si hi ha la pissarra? Bueno, llevem això, que no moleste. I en un d'aquests retoladors, d'aquest retolador, i els demés ho feu en el paper. Vosaltres eixireu, ho feu en el paper, tu agarres el retolador i escrius el mes, cada un escriu el mes que va néixer. Gener el 1, febrer el 2, març el 3, abril el 4, maig el 5, juny el 6, etc. Mireu, a veure, quin mes va... Tu vas néixer, no? Sí. Vale. Mira el mes i comptes el 7, o sigui que en juliol, molt. Ara el multipliqueu, perquè ja esteu en quart, multipliqueu per 2, que és molt facilet, per 2. Ara, li sumem 5. Ara, multipliqueu el resultat per 5. Les taules ja se les sabreu, de tercer, quart, taules, multipliqueu per 5, el resultat per 5. Ara li poseu al final un 0, al final li poseu un 0. I ara li sumes l'edat que tens, ahí li sumes l'edat que tens. Cada un li suma la seva edat en el número que li hagi donat, que serà diferent perquè cada un ha pensat un número, ha nascut en un mes diferent, encara que les operacions són les mateixes, però ha nascut en un mes diferent. Anem a corregir cada un el seu, mireu. A Natàlia, Noelia, li ha donat 959. Me dices el retolador? Si a 959 la fórmula secreta, que és el secret que vaig a dir-vos, li resteu 250, és 9, de 5 a 5, 0, i de 2 a 9, 7. És els anys que té i el número, el mes que va néixer. Ah! Ah!
Teixit, molt bé, com te diuen? Joan. Joan, molt bé, perfecte. També, com te diuen? Laia. Molt bé, perfecte. Bona vesprada. Sopi Gargandia. Dóna classe a persones des de 12 fins a 90 anys i la meva especialitat són les matemàtiques. Estic ací per a que vegem com i per què funcionen els xocs de matemàtica. Això és un secret que anem a desvelar. Bé, doncs anem a veure avui el xoc anomenat edat i data de naixement. Com ho ha fet Enric per a que aparega al final en el resultat de Paula el mes en el que ha nascut i la seva edat, igual que per als seus companys. Primer que res, anem a pensar en els mesos de l'any i anem a numerar-los. Per exemple, el mes de gener és el 1, el febrer el 2, març el 3, etc., fins que arribem a desembre, que seria el 12. Bé, però el que volem és posar un nom al número del mes, un nom que servisca per a tots els mesos. Com hi ha mesos que tenen un número d'una xifra i altres un número de dues xifres, necessitem un número que abarque tot això. Per tant, el que anem a fer és posar este nom, X, Y, és a dir, una lletra per a cada xifra. Per exemple, si ens referim al mes d'agost, no anem a dir que és el mes 8, no, anem a dir que és el mes 08. La X seria el 0 i la Y seria el 8. Molt bé, una altra cosa que s'ha utilitzat en el xoc és l'edat de la persona. Molt bé, doncs anem a posar també nom a l'edat de la persona. I fixeu-se que, sí, els xiquets de 0 a 9 anys, en la seva edat tenen només una xifra. Un xiquet, una xiqueta de 7 anys, de 8, de 5... Però a partir de 10, la majoria de les persones estem ahí, doncs en la nostra edat ja tenim dues xifres. Així és que anem a posar un nom que valga també per a totes les edats de una o dues xifres. I anem a dir, doncs, AB, també una lletra per a la primera xifra, una lletra per a la segona. Molt bé, doncs una vegada que s'hem fixat en això, anem a veure quines operacions se fan. Primer, el que ha fet Paula és escriure el número del mes en el que ha nascut. Després, ha multiplicat per 2. Després, ha sumat 5. Després ha multiplicat tot per 5. Després què ha fet? Ha afegit un 0 al final, però això en matemàtiques, com nosaltres estem escrivint operacions matemàtiques, això és el mateix que multiplicar per 10, i ho anem a expressar d'aquesta manera. I finalment el que ha fet ha sigut sumar l'edat, és a dir, AB. Molt bé, doncs aquest és el resultat. No es veu clarament què ha passat ahir, aleshores el que anem a fer és simplificar aquesta expressió matemàtica. També podem dir expressió algebraica. Una expressió algebraica és una expressió matemàtica on apareixen operacions amb lletres i números. Mireu, per a començar a simplificar, ixe 5 i ixe 10 que estan darrere del parèntesis, multiplicant-se, doncs anem a ajuntar-los, anem a multiplicar-los. Podem expressar, en lloc de 5 per 10, doncs podem posar directament 50. I ara, ixe 50, vegeu que multiplica a un parèntesis, és a dir, té que entrar dins del parèntesis i multiplicar a cada sumant que n'hi ha dins. Molt bé, doncs en aquest cas multiplicarà el primer sumant, que és x per y per 2, és a dir, multiplicarem 50 per 2, perquè només els números se poden multiplicar entre ells, les lletres de moment se van a quedar igual, 50 per 2 són 100, doncs x per y per 100.
I el 50 també multiplicarà per separat el 5, aleshores tindrem 50 per 5, 250. I la nostra expressió matemàtica se queda simplificada de moment d'esta manera. Molt bé, doncs ara el que ha fet Enric o el mag que està fent el xoc és restar 250. Anem a fer-ho nosaltres també. Què passa quan restem 250 a aquesta expressió? Clar, tenim 250 positius i 250 negatius, s'anul·len entre ells i desapareixen els números solts. La nostra expressió ara queda prou més simplificada, no? Ara anem a fixar-se en una coseta. Mireu, ese número XI està multiplicat per 100. Què passa quan un número multipliques per 100? Un número natural, eh? Pues és com si li afegires darrere dos zeros. Per tant, què te queda? Pues un número de quatre xifres on les dues primeres són XI, les últimes són 00, és a dir, les unitats serien un 0, les desenes un 0, la I passaria a ser les centenes i la X passaria a ser la unitat de Miller. Si a este número de quatre xifres li sumem la edat, AB, recordeu que li hem dit AB, casualment A i B se sumen en els zeros. Aleshores, quedarà este número de quatre xifres. Les de l'esquerra seran XI, les de la dreta seran AB. I fixeu-se que està representant les dues xifres de la dreta, AB, l'edat, i les dues xifres de l'esquerra, el mes en el que ha nascut la persona a la que li estàs fent el xoc. Anem a repassar ràpidament què és el que ha fet Paula en la pissarra. Val? Primer ha escrit el seu el número que correspon al mes en el que ha nascut, el 7. Ha nascut en juliol. La multiplica per 2, 7 per 2, 14. Li ha sumat 5, li dona 19. Ha multiplicat per 5, li dona 95. Ha afegit un 0 al final, o multiplicat per 10, 950. I ha sumat la seva edat. I ara Enric què ha fet? Li ha restat 250 i li s'ha quedat 709. Molt bé, això què vol dir? Que aquest 09 representa l'edat de Paula i el que està a l'altra part, el 7, representa el mes en el que ha nascut. Anem a passar a l'altre. Fem un altre? Sí. Fem un altre? Sí. Fem un altre? Sí. Va, voluntaris. Que no hagin eixit i siguen silenciosos. Voluntaris. A veure. Un. Vine, tu, vine. Uno. N'hi haurà més, més. No se preocupeu. Dos. Tres. Tu. Tres. Quatre. De moment. Anem a veure. Tu seràs el narrador. Has de dir la narració, eh? La narració, has de dir-ho fort, eh? Tu seràs el pare. Sabrem que és el pare. El barret. A veure, pues sempre tu ahí, el narrador, el pare. Ara ve la iaia. La iaia. Encorbaeta, perquè és una iaia que està sent un poquet encorbaeta, així, un poquet encorbaeta. I tu seràs, pues, la xiqueta. Molt bé. Mira. Així n'hi ha unes fitxes que són fitxes de dames. De dames, eh? Ui! Ara que s'escapa. I tu has de tindre este sobre, baix d'ahí, que no se veja, amagaet tot el rato. El sobre amagat. El narrador, aneu allí, un poquet així davant, per no estar apretats. I tu eres la xiqueta, ara te diré el que has de fer. Tu eres el narrador, tu eres el pare, tu eres la iaia, i tu eres la xiqueta, que has de fer el que te diguen. Comença el narrador. Un
tants com vulguis. Mira, fem un així, n'hi ha, anem a posar, per exemple, per no fer-ho ja, pues, 7. D'això 7, agafa els que vulguis. Val. Continuem. Quants has agafat? Mira, quants has agafat? 4. Pues el pare, el ton pare te dona 4 més. Ara. I ara et donen 10 més de mal. A la iaia, mira que la iaia és rumbosa. La iaia te dona, ton pare te dona 4 més, però és que la iaia te'n dona 10, 2. Agarra-los tu. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Són els 4 que tu has agafat, els 4 que t'ha donat el pare i els 10 que t'ha donat la iaia. Correcte? Tu has agafat els que has volgut? A que sí? Podries haver agafat 1, 2, 3, 4, 5, 6 o 7. Ja has agafat 4. Com agafa 4, li han donat el doble i després la iaia li ha donat els altres. Molt bé, doncs continuem. Un germà que aparega protestant. No, que silenciós. Uno que proteste molt. Brito. Brito, sí. Però has de vindre molt fort, cridar molt fort, molt fort. Que no hi ha dret, no hi ha dret. Va. Que no hi ha dret, que no hi ha dret. A veure què fem. Que no hi ha dret. Dóna-li al teu germà la meitat i en diu-li la meitat quan són. Exacte. Quants? Bueno, pues, mira, uno pa d'ell, uno pa tu. Vine, vine, el germà que vinga, uno pa d'ell, uno pa tu. Molt bé, això ho apartem. El paper amagat, a veure què diu el paper amagat. Obri-lo, a veure què n'hi ha. Un 5. Quants s'han quedat allí? A veure quants s'han quedat. 5. I podia ser qualsevol número. Perquè tu podies haver agafat 1, 2, 3, 4, 5, 6 o 7. Pots haver agafat el 7, o el 5, o el 4, o el 3, o el 2. D'acord? Us ha agradat el teatre? Sí. Bé, doncs anem a veure ara el xoc anomenat Un pare i una filla. On hem vist aquest xoc teatralitzat? Per alguns alumnes de quart de primària, un feia de pare, l'altre feia de iaia, l'altre feia de xiqueta, un narrador, un germà... Bé, doncs, com és que la xiqueta pot triar la quantitat de fitxes que vulga i al final ja sabia Enric el que anava a eixir. Un parèntesis. Mireu, este xoc l'hem vist fet en fitxes, crec que eren fitxes de dòmino, però se pot fer en monedes, en taps, en fitxes de parxís, en fitxes de dòmino, en objectes menuts que se puguen comptar i ne pugues tindre prou. Bé, doncs, el que estem dient és que tu li fas el xoc a una persona i trie la quantitat de fitxes que trie, sempre va parar a mateix resultat. Això és el que en matemàtica diguem pues, un forat negre. Molts camins que van a parar al mateix lloc. No? Bé, pues, anem a posar nom a la quantitat de taps que agarra la xiqueta, la filla. Pues, anem a dir-li X, per exemple, el clàssic nom utilitzat moltes vegades en matemàtiques, veritat? I ara anem a veure quines són les operacions que s'han fet. Mireu, primer la xiqueta tria X fitxes. Després, el pare li dona la mateixa quantitat
per tant té X més X. Ara la seva iaia li dona 10, per tant tindrà X més 10. Clar, com apareix el germà i protesta perquè ell no en té cap, pues, bé, la xiqueta el que fa és dividir la quantitat en dos meitats i la meitat la dona al germà. Fixeu-se que hem expressat la meitat en una fracció, perquè fer dos meitats és dividir entre dos i una fracció és una divisió que no està feta i se pot expressar fàcilment d'esta manera, perquè després vegem més fàcilment l'explicació. Ara resulta que la xiqueta li torna al pare la mateixa quantitat de fitxes que li havia donat, és a dir, a tot el que teníem li hem de restar altra vegada la quantitat X. I esta és l'expressió que resulta. No es veu clarament què ha passat ahir i, com hem fet altres vegades, pues anem a simplificar per entendre millor el que ha passat. Anem a simplificar aquesta expressió. Mireu, anem a la part de dalt de la fracció, el que s'anomena el numerador, i anem a agrupar les lletres iguals. Molt bé, pues una X més una altra X, se poden sumar les lletres que són iguals, tenim dues X i ho substituïm d'esta manera. Ara el que anem a fer és dividir i ser dos. Per a dividir, mireu que dalt n'hi ha una suma, no? Una suma de dos sumants. Doncs ixe dos va a dividir per separat a cadascun d'ells. Així és que el que anem a fer és separar-ho per a veure-ho millor. Molt bé, doncs anem a dividir la primera fracció. El 2 de dalt divideix el 2 de baix. 2 entre 2, una X. I en la següent fracció, el 10 de dalt queda dividit entre el 2 de baix. Una operació molt senzilleta, no? 10 entre 2, obtenim 5. I la nostra expressió matemàtica s'ha quedat super simplificada de moment. Bueno, pues ara ja anem a continuar agrupant les lletres iguals. Una X positiva i una X negativa s'anul·len. I què ha passat? Pues senzillament se queda només un número, el número 5, que no és casualitat, és el número que estava escrit dins del sobre.